s'engega. La víctima ha pogut recuperar la moto que li van robar del carrer, de davant de casa seva. Ràpid, anant als Mossos d'Esquadra on visc i a denunciar-la. M'han dit que possiblement la trobarien, però jo pensava que no. Perquè això va ràpid, això la desguassen i... L'Albert ha tingut sort i la seva moto està intacta. Els Mossos d'Esquadra han trobat fins a 21 vehicles robats, motos i furgonetes per transportar-les, i han detingut 3 persones que es dedicaven a això a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Algunes motos les robaven senceres i d'altres les desfeien en peces per després revendre-les al Marroc, on les distribuïen pel mercat negre. En Miguel ja li han robat el ciclomotor 2 vegades. Y ahora fue ya la segunda vez que ya, como la ves aquí, mira cómo está todo desmontado. Ya me tocará a mí romperme ahora la cabeza yo montándola. Les recomanacions de la policia són diverses. Guardar-les dintre d'un pàrquing sempre serà més difícil, no?, que no deixar-les al carrer. Posar més d'un cadenat, intentar també lligar-les a poder ser amb alguna mena d'anclatge que pugui posar els ajuntaments. Els jutges ja han enviat els detinguts a la presó.